La Diada Nacional és una diada que té tot el sentit, i el té perquè Catalunya pateix una agressió a un dels eixos fonamentals de la seva identitat, que és la llengua. Els treballadors i treballadores de Catalunya avui volem manifestar davant de l'estàtua de Rafael de Casanova el nostre compromís a la llengua. I el nostre compromís a la llengua també és un compromís d'igualtat entre la gent. La immersió lingüística és una eina, és un instrument que fa als nens i a les nenes del nostre país que quan surten de l'escola siguin iguals des del punt de vista lingüístic i tinguin les mateixes oportunitats. Per això, aquesta diada hem de posar de manifest una vegada més que la llengua és un dels eixos fonamentals, no només de la nació catalana, sinó del dret i de la igualtat dels ciutadans i de les ciutadanes de Catalunya. Però no hem d'oblidar que, més enllà de la necessitat de sometre al referèndum l'última reforma constitucional, aquesta reforma constitucional també representa un atac, una agressió a l'autogovern de Catalunya. Catalunya té menys autonomia des del punt de vista fiscal, des del punt de vista del desenvolupament de la seva economia, a partir de l'aprovació d'aquesta esmena, a partir d'aquesta reforma constitucional. I avui Catalunya plora perquè la gent d'aquest país l'està passant malament. Hi ha molta gent que celebra aquesta diada sense feina, hi ha molta gent que celebra aquesta diada sense poder cobrar el PIRMI, hi ha molta gent que celebra aquesta diada sense uns serveis hospitalaris o amb retallades a les escoles, que es farà més pobres i que es farà perdre oportunitats. Per això jo crec que aquesta diada avui és una diada absolutament reivindicativa. Reivindicativa des del punt de vista nacional i alhora també reivindicativa des del punt de vista social. Dos binomis que sempre han acompanyat a Catalunya i que sempre han estat presents en els millors moments de la seva història.